Bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquest acte d'En Comú Podem al Clot Camp de l'Arpa. Per qui no em conegui, soc la Montse Bernils, consellera del districte del Clot Camp de l'Arpa per Barcelona en Comú i soc membre del procés constituent. Avui és un goig tenir entre nosaltres els 4 amics i 4 amigues que ens acompanyen. Tot un honor acollir-los aquí al barri, també companys tots ells de procés constituent. Tenim en Quinso Pena, que ve de Cornellà, i ell és suplent a la llista d'En Comú Podem. Com podeu veure, una candidatura amb un fantàstic fons d'armari. També tenim amb nosaltres a una altra companya que ve del Baix Llobregat, de Sant Joan d'Espí, la Sònia Ferrer. Ella és la número 11 de la candidatura i tenim clar que aviat haurà de viatjar sovint a Madrid, perquè, Sònia, ja ho saps que et menjaràs aquest any els torrons al Congrés dels Diputats, no? També ens acompanya la Marga Fiter. Ella ve més lluny, d'Osona, i és la número 16 de la candidatura. Però no et pensis pas, Marga, que lliuraràs fàcilment. Sàpigues que tots ens deixarem la pell perquè tu també vagis a Madrid, perquè gent com tu, la Sònia i el Quim, sí que ens representeu. I d'en Vicenç Navarro què dir? Tot un referent per molts i molts de nosaltres. Encara recordo fa un parell d'anys que en un dissabte plujós va venir al barri i va omplir fins la bandera a l'Ateneu del Clot. En Vicenç és nascut al barri veí de la Sagrera, un barri que, com el nostre, conformen la Barcelona de les classes populars, amb molta història de lluita del moviment obrer i de la lluita antifranquista. En Vicenç és catedràtic, autor de nombrosos llibres i un articulista infatigable, sempre compromès amb les causes emancipadores, sempre recordant-nos que la lluita de classes no és només un concepte dels llibres d'història. Avui, entre totes i tots, parlarem de revolució democràtica, de sobirania ciutadana, de TTIP, de referèndum i el que sorgeixi. Abans de passar la paraula als convidats i a les convidades, voldria dir-vos que jo vull el meu país lliure. El vull lliure des d'un acord de la majoria. El vull sense excloure en aquest camí a una part de les seves classes més desfavorides. I la llibertat la vull expressant-me en un referèndum. I la vull amb la complicitat d'altra gent de l'Estat. La llibertat del meu poble són els drets de la seva gent. Mai no serem lliures de la mà de qui fa patir la nostra gent més vulnerable, de qui retalla en educació pública, de qui privatitza la sanitat pública, de qui de béns i drets col·lectius en fa negocis privats. Deixem de banda la por. El 24 de maig va començar arreu una autèntica revolució democràtica, una revolució de la gent i per la gent, seguint gaudint-ne en altres espais, perquè juntes, amics i amigues, en comú podem. Dono pas al vídeo de Xavier Domènech que ens posaran. En aquests moments, En Comú Podem és l'única candidatura a Catalunya que defensa el dret a decidir, és a dir, que defensa la necessitat, la possibilitat de realitzar un referèndum a Catalunya perquè els catalans i les catalanes puguin respondre d'una forma clara i decisiva a la pregunta que fa tants anys que una part de la població, el 80% de la població considera que s'ha de fer en aquests moments. I a més no ho fem sols, aquesta defensa. Ho hem fet en construcció amb aliances, amb Podemos Espanya, amb les confluències gallegues i amb les confluències valencianes. De fet, nosaltres no hem estat mai sols en les lluites, no hem estat mai sols en la defensa de la sobirania, no hem estat mai sols en la defensa de la justícia i la construcció d'un món millor. I en aquesta mesura som l'única candidatura que pot construir l'escenari que faci factible un referèndum. De fet, el problema de la sobirania, Convergència, que es venta tant de defensar-la, que planteja tant de defensar-la, va votar conjuntament amb Ciutadans i el Partit Popular i el PSOE que no hi hagués un referèndum sobre el TTIP. La sobirania no és només sobre una cosa, és sobre tot, absolutament sobre tot, és la capacitat de recuperar el control sobre les nostres vides i construir el futur, i també demanem, evidentment, un referèndum sobre el TTIP i la derogació d'un tractat que en aquests moments és una agressió directa a les nostres vides. Gràcies, companys. Donem pas a la Sònia Ferrer. Hola. Sí, se sent superbé. Vale. En teoria hem de fer només 5 o 10 minutets i teníem com molts temes molt ambiciosos per explicar, llavors segurament només donarem pinzellades, si alguna cosa no l'aprofundim prou, el debat, doncs entre totes i tots i això, expliqueu, comenteu, argumentem. Llavors jo us dono unes pinzellades sobre quines són les línies de la candidatura i després em centraré una miqueta en el model econòmic. Vale?
Llavors, aquesta candidatura, de fet, ja ho ha comentat el Xavi, és una candidatura catalana que aspira a guanyar a les eleccions estatals a Catalunya, fer fora el PP a l'Estat, però també frenar l'avenç de Ciutadans perquè quedi una anècdota aquí a Catalunya. Tindrem grup parlamentari propi, per tant, tot i que tenim aliances, les defensarem des del nostre grup parlamentari propi. Trenca amb la lògica de partits i som una candidatura ciutadana i jo crec que, tot i que hi ha diferents coalicions, estic una mica cansada avui ja, però ho faré superbé, tot i que hi ha diferents partits dins de la candidatura, si mireu la llista veureu que la llista, els primers de la llista som referents de diferents perfils d'activisme o d'especialització o d'experiència, però no som representants de quotes i no s'ha fet amb aquesta mentalitat. Això d'una banda. De l'altra som gent normal i corrent que el que busca és fomentar la participació i ho hem fet amb el programa i ho seguirem fent més endavant i som una candidatura feminista, sense més, com haurien de ser totes però que no ho són. I llavors tenim 3 eixos bàsics que són els que us explicarem aquí. Jo em centraré més en la part econòmica, fem molt d'èmfasi amb el rescat social, però perquè tinc un vici amb el tema del deute m'han demanat que fes més model econòmic i llavors ho enfocaré més des d'aquí. Després hi ha el tema del referèndum que ens l'explicarà el Quim i la Marga ens parlarà de radicalitat democràtica més des de la seva experiència laboral que també té a veure amb això. Llavors, sobre el tema econòmic, a partir del 15M, que va ser una mena de... va ser un esclat d'indignació, un inici de resistències col·lectives que no és que comencessin al 15M, ja n'hi havia abans, però sí que comença un espai més ampli o més nou, amb unes dinàmiques diferents, que són com una mena d'espertar col·lectiu i, com diu el Xavi en moltes ocasions, allà vam començar a guanyar. Quan vam començar a somriure amb les resistències, quan vam començar a organitzar-nos i a guanyar. I vam teixir una xarxa de relacions afectives que ens han permès arribar fins aquí. Fa un parell d'anys o 3, el Pisarello, en una xerrada, ens plantejava com el dilema de hi ha la propietat privada i la pública i haurem de començar a pensar què és la propietat comunal. Doncs mira, sense quedar ni res, ja ho hem anat fent i ara a l'avantguàrdia ens diuen els comuns, que som els comuns. Els de Galícia, els valencians i nosaltres som els comuns, vol dir que ja anem enfocats en aquest sentit. I aleshores ens trobem, però, que tenim un sistema econòmic que ja hem fet, totes hem fet l'anàlisi, ja sabem que és injust, ja sabem quines conseqüències té per la gent normal com nosaltres i quines té per la que té més diners, i és que es polaritza la riquesa. I de fet no és que ho sapiguem nosaltres, sinó que, per exemple, ahir la Unió Europea li donava un toque a Espanya i deia que el rescat de la banca l'havia fet fatal i que les infraestructures, ells deien no rendibles, nosaltres podríem dir inútils, no? Doncs amb aquest tema se'ns n'havia anat de les mans. Podem pensar en aeroports peatonals, en infraestructures diverses que tots sabem que no han servit per res i que s'han de canviar. Per tant, no és tant, és allò que ens diuen que si som antisistema o que, evidentment, és de sentit comú estar en contra d'un sistema que és injust i que no està generant la cobertura mínima per la gent i en canvi està generant molts beneficis per uns quants poquets. Aleshores, dins del model econòmic que proposem, un dels eixos és la banca pública. La proposta de banca pública en part ve per intentar equilibrar la balança amb aquests xantatges que ens venen de les elits econòmiques i també per poder accedir directament al crèdit del Banc Central Europeu, que sabeu que hi ha tota aquesta història, que és la banca privada només la que pot concedir crèdits als estats i la banca privada alhora agafa els diners del Banc Central Europeu i s'enriqueix només amb aquestes transaccions, mentre que nosaltres ens ofeguen amb el deute i ens obliguen a fer retallades per aquest motiu. Llavors, amb aquesta banca també es pretén o es proposa que es pugui donar crèdit a les famílies amb més dificultats o a les petites i mitjanes empreses i a sectors que es considerin estratègics. Després, per contrarrestar el tema del deute, proposem la derogació de l'article 135, la reforma de l'article 135, que ja sabem totes de què va, i proposem fer una auditoria ciutadana, impulsar des de l'Estat una auditoria ciutadana, perquè si és ciutadana no la farà el govern, la farà la ciutadania, el govern ho ha de facilitar, posant les dades a disposició, facilitant els recursos per fer-ne difusió, els espais de participació i per generar certs moments que siguin vinculants per prendre decisions de si hi ha alguna part del deute que considerem que és il·legítima, que jo crec que en trobaríem. Llavors, es tracta de veure quina part
podem decidir que és il·legítima i quins mecanismes arrenquem per a fer impagaments. Tot això no és allò, una auditoria ciutadana no és qüestió de mira que ens posem i d'aquí 2 mesos ho tenim fet. No, o sigui, dona temps perquè la gent participi, s'empoderi i perquè pensem les maneres per fer aquests impagaments. Després, de cara a la Unió Europea, el que plantegem és que es bloquegi per llei, o sigui, a nivell de Unió Europea, però també dins de l'Estat, que es bloquegin les partides de pressupostos socials per educació, salut, serveis socials i dependència, o sigui, que les retallades no siguin possibles en aquests espais. En sanitat, per exemple, el 2008 hi havia un 7% d'inversió, un 7% del PIB, i ara estem a un 5%. Llavors, el que estem reclamant és tornar, o sigui, si hem de ser europeus, hem de ser-ho per tot, només per les reformes estructurals. Proposem tornar a augmentar aquesta inversió i fer-ho progressivament, però fer-ho a nivell europeu, amb un acord europeu amb els diferents països. Ens posicionem en contra del TTIP pel que té d'atac als drets laborals, perquè polaritzarà més l'economia, afavoreix la privatització de més serveis públics i ens porta cap a l'agudització d'aquest model econòmic que ja estem veient que no és just. Si us interessa el tema del TTIP, hi ha un acte específic el dia 15 i, de fet, us convido que entreu a la web, que li han donat ara tota una volta de disseny i tal, i està molt més assequible. I intento anar acabant, ja vaig acabant. Amb el tema de fiscalitat, és una pressió, perdó. Amb fiscalitat el que proposem és una fiscalitat progressiva, o sigui que paguin més els que tenen més i menys els que tenim menys, que, per exemple, amb l'IVA es paguin el màxim d'IVA els avions o la fumigació i, en canvi, paguin el mínim d'IVA la rehabilitació d'habitatges. O sigui, són coses de sentit comú en totes. Proposem incentivar l'economia del bé comú o procomú, que de fet Catalunya és un referent mundial amb això, per tant, fomentar des de les administracions que es comparteixin recursos, que generin xarxes de bé comú, la difusió en obert del coneixement col·lectiu i prioritzar les cures a través també d'aquest tipus d'economia. I ho deixaré aquí simplement amb 2 frases, una de la Marta i una del Xavi. La de la Marta és, o sigui, tot això és difícil i és molt difícil fer-ho, però hem d'anar, o sigui, anem a guanyar i ho aconseguirem. Hem aconseguit moltes coses i ja s'ha vist el 24 de maig amb els ajuntaments que moltes coses es poden canviar. Llavors em quedo amb la frase, no de la Marta, sinó dels fills de la Marta, és que no podem no fer-ho. Quan ella els va dir, m'han dit si em presento això, els seus fills van dir, no pots no fer-ho. Doncs això, no podem no fer-ho, no només ella ni nosaltres aquí que ens toca de suplent o del número que sigui, sinó tots en conjunt ens hem de posar. I després amb la idea que va llançar el Xavi de no anem a guanyar unes eleccions, anem a guanyar una generació. Gràcies, Sònia. Ara, abans de passar la paraula al company Quim, els companys de Sons posaran el vídeo del Josep Vendrell. Una qüestió fonamental que en Comú Podem és la qüestió de la sobirania. Què vol dir sobirania? La capacitat dels ciutadans de decidir lliurement el seu futur, les seves condicions de vida, el dret a decidir quin model social volen, quina economia volen i també el dret a decidir com a catalans i catalanes quina relació volem establir amb l'estat espanyol. Això és sobirania. Nosaltres reivindiquem sobirania davant de l'Estat, reivindiquem el referèndum, el dret a decidir i també reclamem sobirania davant dels mercats. Per això diem no al TTIP, perquè ens sembla un pas més en la globalització neoliberal, en el predomini dels mercats i en la imposició de les grans corporacions transnacionals sobre els governs escollits democràticament i també sobre la vida de la gent. Creiem, estem segurs que és el camí de noves retallades de drets i de desprotecció medioambiental i també estem per la sobirania davant de l'Estat. I aquesta sobirania només es pot exercir democràticament a través d'un referèndum. Per tant, nosaltres, davant de les imposicions autoritàries del Partit Popular,
diem referèndum. Però també davant de la imposició unilateral de la minoria majoritària que el Parlament de Catalunya vol que ens oblidem del referèndum, diem referèndum. La solució als conflictes és la democràcia, més democràcia. A l'estat espanyol cal una veritable revolució democràtica perquè siguem els ciutadans els propietaris del nostre destí, per agafar en les nostres mans el destí, davant de l'Estat i davant dels mercats. Gràcies, companys. Dono pas al Quim. Bueno, els dos, bona tarda, moltes gràcies per haver-me convidat. Els dos vídeos parlen de la sobirania i de la relació amb l'Estat, un tema revingut en els últims temps a Catalunya. Estic en sintonia, lògicament, amb el que acaba de dir el Xavi i el Vendrell. No sé si vau veure ahir el debat de 8TV, però la molt fan, que tots segur que som, Pilar Rahola, va començar la seva pregunta a tots plegats, amb els espavents normals i generals que fa sempre, dient com hem arribat fins aquí? I aquesta és una de les claus del que plantegem nosaltres. Estem en una situació de bloqueig, caracteritzada per una posició inamovible, bunkeritzada del PP, que utilitza la llei, especialment la Constitució i els seus instruments, especialment el Tribunal Constitucional, no com a garantia d'inclusió i de convivència, sinó com a martell contra tota dissidència, conformant així una posició autoritària i llunyana de la búsqueda d'acords, el PP tancat en si mateix. Aquest abraç de l'os de la Constitució per part del PP està per veure fins a quin punt, fins a quin nivell de descrèdit arriba i si passarà que s'enfonsarà tota l'hora la Constitució i el PP dintre de les eleccions del 20 de desembre. Per altra part, ja després de diferents i reiterats fulls de ruta a nivell de Catalunya, com a conclusió de les eleccions del 27 de setembre, la declaració, no em digueu d'aquí, d'algú de Junts pel Sí, que deia, crec que era el candidat, que deia tenim forces per iniciar un procés d'independència, però insuficients per continuar i menys per culminar-ho. És a dir, en altres paraules, estem bloquejats. I sense capacitat, ara per incorporar més vagons a la locomotora, a vegades que plantejava com a qüestionament el règim del 78, que ha sigut els fulls de ruta que en diferents moments han anat apareixent. Cal recordar que fins fa ben poc, ho apuntava el mateix Xavi amb el vídeo abans, més del 80% de les catalanes i els catalans defensàvem el dret a decidir. Volia exercir de forma democràtica, com per exemple va passar el 9 de novembre, un acte de sobirania. Convé, de tota manera, no confondre el dret a decidir com a acte de sobirania amb la independència, que s'ha bolcat com a instrument hegemònic o com a paraula hegemònica dintre de tot el procés català. La independència és una forma de relació o no relació amb l'Estat. La sobirania és un exercici de dret. No defugim de tota manera la candidatura en Comú Podem, la qüestió final, però estem en el punt, en la necessitat de lluitar arreplegant totes les forces pel dret a decidir, per tenir dret a decidir. Poder exercir la sobirania en un acte clar, democràtic i vinculant. Com apuntava el Vendrell i el Domènech, cal fer realitat l'exercici del dret a decidir. Cal fer un referèndum sobre el futur polític de Catalunya, amb plenes garanties democràtiques, políticament vinculant i el mandat democràtic del qual sigui realment efectiu. Per tant, d'acord amb la normativa legal que pugui sortir en aquells moments. Al mateix temps, i per això els nostres acords, que també apuntava la Sònia, amb altres actors dintre de tot l'Estat, amb les Marees a Galícia, amb Compromís i Podemos a València i amb Podemos a nivell de tot l'Estat, volem obrir processos constituents, processos interrelacionats, però sense estar cap d'ells subordinat, participatius per a la ciutadania,
en el camí de posar fi al règim del 78 i canviar l'actual model econòmic, social, polític per una república que estigui al servei de la gent. Què és la sobirania? L'exercici constant del dret a decidir. Cal garantir la sobirania del poble, la capacitat de decidir sobre totes les coses que afecten el dia a dia de la gent. Per tant, la sobirania vol dir exercir democràticament i constantment el que anem vivint dia a dia. No és possible una sobirania real amb submissió a les imposicions financeres de la troika, de l'article 135 o amb tractats com el TTIP. Cal abundar, i tots els que estem aquí presents segur que ho tenim constància, que alguns independentistes sí que estan subordinats a aspectes que els impedeixen, de fet, ser sobirans i independentistes. No és possible, com deia, una sobirania real. De tota manera, està clar que som una nació i un sol poble, on les lluites per les conquestes socials i per les llibertats nacionals són indestriables, no es poden dissociar. Entenem que en aquesta lluita per l'avenç de la sobirania i l'autogovern són instruments per millorar les condicions de les classes populars catalanes. Comentava també la Sònia, i no ens hem posat d'acord, però sovint el Xavi, quan fa aquests dies que fa actes, diu sovint que ja hem guanyat perquè vam començar a guanyar quan vam sortir del 15M a les places, al crit de no nos representen i a les marees en les constants lluites per l'educació, per la sanitat, etc. I també vam començar a guanyar l'estiu del 2012 insistentment durant el temps reclamant un acte de sobirania nacional, el 9N i les diferents manifestacions. Ara donarem un nou pas guanyant el 20 de desembre. Aquesta és la nostra proposta, clara i en veu alta. Volem un referèndum que sigui decisiu i vinculant. I alguna cosa més, els nostres aliats, les nostres formes aliades arreu de l'Estat, avui o ahir, no recordo exactament, ja han declarat que no hi haurà pacte postelectoral sense que estigui relacionat al referèndum vinculant. Per tant, som l'única força a Catalunya que realment dona aquest pas de sortida a una situació de bloqueig. Moltes gràcies. Gràcies, Quim. Ara els companys de so ens posaran dos vídeos, un de la Marta Sibina i un del Raimundo Viejo. Doncs pel que fa al dret a decidir, en Comú Podem som l'única candidatura aquí a Catalunya que defensa el dret a decidir i que proposa que es faci un referèndum perquè es pugui escollir democràticament què volem fer amb el nostre futur, què volem triar els catalans i les catalanes i com volem decidir el nostre futur. I és per això que l'aposta claríssimament és el referèndum i sigui aquesta l'oportunitat de fer-ho de manera democràtica. Doncs la globalització dels processos econòmics ha provocat un món nou completament. Ha provocat una situació en la que les fronteres s'obren més i més sense cap mena de control, sempre buscant el benefici dels capitals i sempre posant les societats més contra les cordes, més en una situació d'adversitat. El TTIP és un exemple clar, justament, de com se van esborrant aquests límits de control al capitalisme financer, al capitalisme comercial internacional i, per contra, s'ataca la capacitat dels països de poder decidir les seves polítiques econòmiques, les seves polítiques socials. Aquest fet, que evidentment ens remet al problema de la sobirania, de la seva crisi, situa en primera línia de les demandes ciutadanes la necessitat de poder decidir, la necessitat de saber qui decideix què es decideix i què no es decideix. I això se'n diu sobirania. Necessitem recuperar la sobirania dels pobles perquè necessitem poder decidir quines són les nostres polítiques econòmiques, quines són les nostres polítiques socials. Gràcies, companys. Ara donem la paraula a la companya Marga. Bona tarda. És un plaer estar aquí i amb gent coneguda i amics. Haig de posar més amunt?
Jo us parlaré més de l'experiència a partir de l'experiència. Ara? Hola. Jo us parlaré de la candidatura, de la part de democràcia i radicalitat democràtica, però us parlaré a partir de l'experiència personal i una mica com ens ha portat estar en una candidatura i que sigui ciutadanista, que hi hagi persones que estan treballant en aquesta candidatura i que ens hem implicat. Com molts dels que estem aquí. Bueno, jo vinc del camp de la pedagogia, per tant també utilitzaré molt. Canviem, Marta, canviem. Espera, si estic nerviosa, li poso una mica més. Hola. Ara sí? Vinga, som-hi. Bueno, per tant, jo us explicaré i us explicaré a partir de la meva experiència, com he estudiat pedagogia, he treballat molt en participació ciutadana, en cooperació i en educació popular, i he treballat molt amb infants, què és la democràcia i què és la participació. Per tant, primer us dic una mica, a part que ara ja us he de dir que em fa respecte estar avui aquí i sobretot formar part d'aquesta proposta, perquè formes part d'una llista. Jo no havia format mai part d'una llista i em sento que és una gran responsabilitat i alhora també és una satisfacció de formar-la part. Jo estic molt avall, estic al 16. Però igualment és important ser-hi i posar el nom en una proposta amb la que creus. Us dic una mica d'on vinc. Jo soc de la fornada que ens vam il·lusionar àmpliament quan es va fer el primer Fòrum Social Mundial, el 2001, sembla que hagi passat molt de temps. I com sabeu, aquest fòrum era contrapunt a un fòrum econòmic mundial de Davos, que reuneixen les forces representatives del capitalisme i que van fent la seva feina, però ja van fer els fòrums socials mundials, es van plantejar que calia avançar cap a un nou sistema global, un nou sistema que no s'organitzés a l'entorn del lucre, del capital, sinó de la satisfacció de les necessitats de les persones i la natura. Ens va moure, ens va il·lusionar i vam pensar i vam creure que un altre món era possible. Per tant, el 2008 tenim que fruit d'una crisi, que li podríem dir estafa i n'hem dit estafa, apareix el moviment que ja n'hem parlat del 15M i que som molts més els que tenen ganes de canviar les coses i transformar el que tenim. Jo recordo molts comentaris de companys que en el moment que estàvem a les places del 15M deien ara sí, som molts i això no ho atura ningú i realment estem aquí i no s'ha aturat. A l'abril del 2013 neix el procés constituent, que hem dit que en formem part els que estem aquí. És un moviment del que formo part, com molts dels que estem aquí, i és el procés constituent unia tots aquells principis de canvi que havíem treballat al Fòrum Social que ens il·lusionaven i alhora feia una crida, finalment, a la unió de les forces d'esquerra per aconseguir un canvi profund del sistema. Després, ja n'hem parlat, el 24 de maig venen les municipals i aquest canvi ja és possible i entrem a les institucions i el canvi ja el podem fer també des de dins perquè l'hem de fer des de fora i des de dins. Us confesso que el fet d'estar en aquesta llista ha portat més soroll i repercussió del que jo em pensava. Estic, com us he dit abans, al 16. En general, la gent ho ha rebut positivament, amb molt de suport, però també hi ha hagut alguna altra reacció que també m'ha sorprès perquè m'han preguntat com és que t'has ficat en política? I clar, jo vaig pensar, què és això de la política? Ens diuen en llatí, política és politicus, que significa que és dels ciutadans aquells que no érem tots, que ara ja sí la ciutadania és un dret i som tots, però diu, és allò que tots els assumptes de l'Estat eren assumptes dels ciutadans. Per tant, la política no és res més que parlar i ocupar-nos dels nostres assumptes. Els assumptes de tots i totes, els assumptes de l'Estat són assumptes nostres. La política ja no és una cosa externa que fan els altres, no és allò brut, corrupte, interessat, que ens han allunyat molt de la política i ens han fet sentir que no era nostra. I sí que és nostra i hi havia molts interessos amagats perquè això fos allà i no controléssim pas el que feia. Hem de tenir molt present que cada dia fem política, cada dia, en el nostre quotidià, a la feina, a les nostres relacions laborals, al mercat, a la botiga, comprant un o altre producte, cada gest que fem, tot té implicació política i té les seves conseqüències. Per tant, participant d'en Comú Podem, com molts de vosaltres, no faig res més que implicar-me en els nostres assumptes, amb els assumptes de tots i totes. Ara sí que parlaré una mica
la proposta de Revolució Democràtica, però sí que us comparteixo un record que no és meu, que és del meu germà, que està aquí, que viu aquí a Barcelona, i ell em va dir que just que quan jo estava parlant d'ell, que venia aquí a la Farinera, li havia vingut al cap que una de les darreres entrevistes que li van fer a la Marta Mat aquí mateix, que és pedagoga, cofundadora de Rosa Sensat i que també va ser diputada, en aquesta entrevista ella manifestava que estava preocupada perquè veia que a Barcelona i arreu anaven desapareixent les fonts de les places on jugaven els nens. Deia, pensant en el que avui, dissortadament, és una realitat. Deia, si els nens, quan tenien set, havien d'anar a comprar l'aigua a una botiga i pagar-la, quan siguessin adults no sabrien que l'aigua és un bé públic garantit, que hi tenim dret. Avui estem aquí mateix, si mirem, veiem per la finestra la Torre Agbar, l'antiga empresa municipal d'Aigües Barcelona, que ara beneficia la Caixa, el Banc Sabadell i amb molts grans inversors d'arreu del món. I ho fan amb els nostres diners i jugant amb els nostres drets. El seu negoci multinacional és la gestió d'un bé públic arreu del món. Nosaltres paguem el servei de l'aigua i ara també en els seus fracassos d'Amèrica Llatina. Per tant, penso que cal recuperar més que mai el sentit de la política i dels nostres drets. Ens han robat altres drets, a la sanitat, retallat de l'habitatge, ho sabem, i ens els hem deixat prendre. Per tant, hem de recuperar aquest sentit. Ara sí que des de la nostra proposta, la revolució democràtica que proposem, passa també per l'empoderament. Per fer possible aquesta democràcia real cal potenciar des de les institucions també una cultura política activa, tolerant, igualitària i informada. L'hem de promoure a partir de l'educació formal, informal, no formal. I sobretot hem de tenir en compte que per poder participar, per aprendre a participar hem de poder participar. I això fa temps que no ens han ensenyat a fer-ho i no s'ensenya a les escoles i és important fer-ho des de ben petits. Us he de dir, com us he dit abans, que he treballat força en participació infantil. No sé si coneixeu Antonucci, que a vegades la gent el coneix més per Frato, que també feia dibuixos. És un pedagog italià, ell ens parla de la ciutat dels infants i ens diu una ciutat, un país a la mida dels infants, és una ciutat, un país millor per a tots. Els nens ens tenen molt a dir. Són també ciutadans, també ens en oblidem. És necessari escoltar els nens, els avis, els joves, els treballadors, els desocupats, els nouvinguts, a tothom. I això fa que una ciutat, un país, un estat, sigui millor per tothom. Per tant, nosaltres, des de la proposta que fem des d'en Comú Podem, volem facilitar molts més espais de participació, molts més espais de democràcia directa, noves lleis, la llei del referèndum és una, que és propiciar molts més referèndums. Per tant, i ara sí que us dic. Des d'en Comú Podem parlem de la revolució democràtica i en aquest bloc es parla de moltes coses. Jo us convido a mirar el programa perquè detallem moltes de les propostes, perquè són moltes. Es parla del procés constituent i el dret a decidir, ja n'ha parlat en Quim, parlem de radicalitat democràtica, parlem de la seguretat, de la justícia, del dret a la informació, de la laïcitat, de la memòria democràtica, dels governs locals i l'organització territorial, de l'acció exterior i la Unió Europea, de la pau, la cooperació i els drets humans. Dic, per parlar de radicalitat democràtica també cal parlar, com abans de política, ara de democràcia, una altra paraula que també cal recuperar. Democràcia vol dir, demos vol dir poble, en govern, per tant la democràcia és el govern del poble. Per tant hem de recuperar que aquesta democràcia sigui la nostra democràcia i que la fem nosaltres. Per tant, nosaltres volem una democràcia en sentit ampli, democràcia amb una base justa, igualitària, solidària, neta, participativa i que impregni tots els àmbits. Volem canviar-ho tot, un model econòmic, social i ecològic. Volem blindar els nostres drets i les nostres llibertats. Garantir i millorar els serveis públics. Volem la sobirania per canviar-ho tot. Volem fer-ho amb tothom i situant a les persones al centre de l'acció de la política. Per fer... Vaig acabant. Només us dic que per fer-ho possible cal entrar a les institucions i hem d'entrar al Congrés. És necessari que anem al Congrés a canviar les coses. Us llegeixo una poesia d'en Bertolt Brecht. No acceptis el que és habitual com una cosa natural, perquè en temps de desordre, de confusió organitzada, d'humanitat deshumanitzada, res ha de semblar natural. Res ha de semblar impossible de canviar. Al 20D tenim una oportunitat més
de seguir endavant amb aquest canvi. No ho aturem. Moltes gràcies. Gràcies, Marga. Ara els companys de so ens posaran els dos últims vídeos de l'Aina Vidal i la Rosa Mateu. Des d'en Comú Podem demanem el referèndum. Creiem que és una qüestió de democràcia. De fet, ens costa d'entendre quin govern impedeix al seu poble preguntar i que expressi la seva pròpia opinió. Per això nosaltres entenem que el referèndum és una forma necessària per tal que el poble de Catalunya pugui dir què és el que vol ser ara i en un futur. A més, entenem que per nosaltres el dret a decidir no només va lligat amb la qüestió nacional, sinó que creiem que també va lligat amb moltes altres qüestions. Nosaltres volem decidir-ho tot, volem decidir quina sanitat volem decidir quins serveis públics tenim, volem decidir-ho absolutament tot i per això ho lligo també amb la qüestió relativa al TTIP, un tractat transatlàntic que ens pot acabar destrossant els ja minsos serveis públics que tenim a dia d'avui i per això des d'en Comú Podem ens comprometem també a lluitar de forma molt proactiva per tal d'impedir que es porti a terme aquest tractat tan reversiu i que pot suposar tants problemes per la classe treballadora de Catalunya. Es parla molt de sobirania i tenim al damunt un dels tractats que més retallarà la sobirania, no només de les persones, sinó també dels estats decimonònics que coneixem. Aquest tractat és el Tractat de Lliure Comerç que estan negociant de manera secreta la Comissió Europea i els Estats Units. A Europa la gent s'està mobilitzant. Potser a Catalunya no tant com a Alemanya, perquè han sapigut muntar campanyes i que tota la gent entengui que això és una veritable amenaça. Com diu la Susan George, hem d'obrir i que entri la llum per acabar amb aquest vampir que és el TTIP. Gràcies, companys. I ara sí, donem la paraula al professor Navarro. Em permeteu que parli aixecat perquè als 80 anys ja comença a ser dur sentat per molt temps. Escolteu, us explicaré perquè jo sóc un fan d'aquest moviment, com he sigut fan de tots els altres moviments que han intentat canviar Catalunya. Jo el que faig professionalment és mirar dades. Analitzo la qualitat de vida i el benestar dels pobles. Això és el que faig a la meva vida. 48 hores al dia vaig mirant dades i els governs, els partits, els sindicats, els moviments socials que em demanen el parer com millorar la qualitat de vida del poble, doncs els dic com fer-ho. I escolteu, no us descobreixo que la situació aquí a Catalunya està però que molt fotuda. En aquest moment, jo que vaig analitzant les dades des de molts anys, la situació aquí a Catalunya estem però molt fotuts. Mireu, una manera d'analitzar la qualitat de vida és els anys de vida que la gent té, que es diu l'esperança de vida, i la diferència que ha anat evolucionant. I a Catalunya hi ha moltes Catalunyes, tantes Catalunyes com classes socials. Per regla general, en un país d'Europa hi ha diferència i que la gent amb més recursos viu més anys que no la gent amb menys recursos. I tenim que recuperar que a Catalunya hi ha classes socials. Se'ns ha donat aquesta imatge que tothom som de classe mitjana, els rics i els pobres. No, miri, no, hi ha una cosa que es deia antes la burgesia, ja no s'utilitza, sembla massa francès, això. Doncs miri, ara ja no es diu això, es diu l'1%. Doncs diem l'1%, que deriva les seves rentes de la propietat. Antes deia els capitalistes. Us garantizo que existeixen a Catalunya. Us garantizo que la burgesia existeix a Catalunya. És que s'ha de subratllar, perquè quasi mai surt pels mitjans. Doncs mireu, hi ha la gent molt rica d'aquest país, són les 400 famílies del famós Millet, que jo crec que inclús són menys. Des d'aquest punt de vista, aquesta és l'estructura de poder. Després hi ha la petita burgesia, la classe mitjana i la classe treballadora. És interessant, per cert, que el poble català se demana, vostè és classe alta, mitjana i baixa, la majoria de catalans diuen classe mitjana, i és lògic. Si jo vaig pel carrer i algú em demana, escolti, vostè és de classe baixa, el miraré del cara i diré a la seva mare també. Home, perquè classe baixa no fotem. Home, digui classe treballadora.
Quan els catalans se'ls diuen vostè és classe alta, mitjana i treballadora, hi ha molts més catalans que diuen classe treballadora que classe mitjana. I quasi ningú parla de classe treballadora, ja no queda de moda, ja ha quedat antiguat. Jo no és innocent, res que passa en política és innocent. El fet que classe treballadora hagi desaparegut té un objectiu polític, que ja en parlarem ara. Aleshores, què passa a Catalunya? La burgesia viu 2 anys més que la petita burgesia. És fàcil de recordar perquè són 2 anys. 2 anys més que la classe mitjana. La petita burgesia viu 2 anys més que la classe mitjana. Que viu 2 anys més que la classe treballadora. Que viu 2 anys més la classe treballadora que la classe treballadora no qualificada. Que viu 2 anys més que la classe treballadora que ha estat a l'atur més de 5 anys. No sé si m'he explicat bé. La diferència entre el primer i l'últim són 10 anys, 10 anys, no 10 dies, no, 10 anys. El permís de la Unió Europea són 7 anys. Aquí tenim 10 anys. Hi ha parts de Catalunya, barris de Sant Gervasi, viuen 26 anys més que barris de Montjuïc. És la distància més marcada en Europa. Hi ha unes desigualtats tremendes en aquest país, tremendes. Escolteu, i això ha anat pitjor, no millor. Això és important que ho sapiguem. Altres indicadors. Els temps de visita quan aneu a veure el metge. Ha anat disminuint. Penseu que quan va començar tot això eren 6 minuts, en la qual aquella idea que vaig a veure el metge era cert. No havia molt més temps. Ara es va anar expandint, però ara es va recollint. Si teniu un càncer, ara teniu que esperar 2 mesos més fins a saber si teniu càncer o no. Home, penseu que esteu pensant que teniu càncer, ho haureu saber el dia següent. Tot això són les conseqüències de les retallades, de la privatització de la sanitat, que és brutal en aquest país, i els salaris estan baixant. Els salaris com per mig han baixat un 12% a Catalunya. Escolteu, és molt, I la precarietat ha augmentat molt. Què passa? Per què això? Espanya es explota. Un moment. Això és més complicat que això. Perquè aquí estem molt fotuts perquè hem estat governats per una classe que des que tenim democràcia ha sigut els mateixos de sempre. Que la versió política instrument d'això es deia Convergència i Unió. Excepte els altres partits, hem estat governats per la dreta durant tots aquests anys. Escolti'm, crec que això és molt part del problema, És molt part del problema. Això és molt important que aquesta casta que domina la vida política i mediàtica de Catalunya, i s'ha de parlar d'aquesta manera, és una casta, són els responsables que hi hagi 10 anys de diferència entre la burgesia o una classe treballadora a l'atur. Aquesta és la veritat. Aquesta és la veritat. Això s'ha de parlar com és. Això són dades. Mira, jo soc científic. No és l'opinió de Navarro. Si no està d'acord, porti'm altres dades. I no es poden portar perquè no els hi ha. Això és fundamental que s'entengui. Hi ha una casta en aquest país que és la que han manat sempre i continua manant. Per això jo, amb tota l'estima que tinc els companys de CUP, s'equivoquen de dalt a baix. Perquè no és Espanya, és la casta d'aquí. En aliança amb la casta d'Espanya. Això s'ha de parlar d'aquesta manera. I no podeu anteposar la independència quan serà controlada per una transició en la que la casta continuarà dominant aquella... Que no se'n doneu compte. M'encantaria parlar amb la gent jove de la CUP, ho faig entre alguns estudiants meus, que no us en doneu compte. Ja no és Mas o no, és Convergència. Mireu, jo m'he jugat molts sopars i m'encantaria perdre'ls, que al final la CUP acabarà apoyant a Convergència i el Mas. I ho faran. Escolteu, això no és estimar el país. El país són les classes populars d'aquest país. I estimar les classes populars vol dir anteposar el seu benestar per sobre el més. I això no està fent. Així està clar. Si estan en desacord, parlem-ne com companys i companyes. Però és així, s'ha de parlar així de clar. Aleshores, d'aquest punt de vista, el problema el tenim aquí. I el que tenim aquí no és el nostre. Aquest estat aquí no és el nostre. Molt bé. L'estat espanyol tampoc és el nostre. Però escolteu, no es pot dir que el problema està perquè Espanya ens explota.
En primer lloc, Espanya és una cosa i l'estat espanyol és una altra, perquè la majoria del poble espanyol no se sent representat per l'estat espanyol. No recordeu d'aquella frase del 15M, no nos representen? El 82% d'espanyols estan d'acord en això. Aquest estat no és l'estat del poble de les classes populars d'Espanya. ¿M'explico? I no se'n recordeu d'aquella frase, no hay pan para tanto chorizo? S'han quedat curts. M'explico? Aleshores tenim que ser conscients que a l'altre costat de l'Ebre hi ha tota una revolució democràtica de que els diferents pobles i nacions d'Espanya es rebel·len. Aquest estat no és el nostre tampoc. Aleshores tenim que aliar en aquestes forces. I aquí és molt important. Em permeteu que, com que veig també bastanta gent jove, que faci una reflexió de tots els anys que hem lluitat. La primera lluita que jo vaig lluitar va ser en la vaga tramvies del 50. Ens remuntem a molts anys. I aquí hi ha una lluita per l'alliberació de classe i nacional. La primera vegada que m'agafa la policia és als 7 anys. Jo vaig per la Via Letana, parlo català, com a casa, i un policia gris em paga, em dota una bufetada i em diu no hables com un perro, habla com un cristiano. Que cony fot un nano de 7 anys quan li fot una hòstia? Me'l miro i l'escopeixo. I em porta al quartelillo. Els pares, que van ser brutalment represaliats per la dictadura, els truquen. El pare no diu res. Parla per si mateix, m'acaricia el cap i diu mare era tan jove ja, tenia 7 anys. I la mare em va donar el petó més polític i més fort que una mare ha donat al fill d'aquest país, davant de la policia. Per això, escolti, soc plenament conscient de la lliberació nacional. Penseu, des d'aquest punt de vista, que és molt essencial que van ser les esquerres d'aquest país que sempre van defensar Catalunya. Però us podrà sorprendre, va ser també les esquerres espanyoles. Us recordo alguna de les coses de la nostra història. La República, jo quan torno de l'exili, parlo amb els meus estudiants i em quedo de pedra. No en tenen ni idea de la història d'aquest país. Pensava que el Franco era un ballet de mal gènit. Diu, escolti, sàpiga vostès que segons l'investigador més important del feixisme en Europa, el professor Malik Hafiz, de la Universitat de Colòmbia, Nova York, informa i detalla que per cada assassinat polític que va fer Mussolini, en Franco va fer 10.000. Va ser una de les dictadures més brutals que ha tingut Europa. Això se n'ha oblidat. I clar, no en volen que en parlin. Bé, aleshores, la República va fer uns avanços enormes, va establir la seguretat social, va establir l'escola pública, va fer una reforma agrària. Aquí, a Catalunya, al Baix Ebre, no sols a Andalusia, va fer moltíssimes coses. I clar, les estructures de poder es van resistir i al final van fer el cop militar en l'ajuda d'en Hitler i Mussolini. Però era un moviment en contra de la classe treballadora, però també en contra de Catalunya. I si us recordeu, l'exèrcit es fa el cop militar per defender la unitat d'Espanya. Escolti'm, però aquí està parlant de desunir Espanya amb companys d'una separatista, a passar el que ara es diu, que quedi clar, que el companys va parlar molt d'una Espanya multiplural. Mireu, quan el detenen, el porten a Còrdova. I quan el van anar a alliberar, el poble andalús va anar a la presó per treure de la presó a la companys. Això s'ha d'entendre. I quan ell surt, dona un famós discurs. I diu que ell no és separatista, però ell està lluitant per la llibertat dels pobles i nacions d'Espanya en una altra Espanya. I era el director d'una revista que es deia La Nova Espanya. I ell dona un discurs i acaba visca Andalusia i visca la República. I el poble andalús, en una plaça completament, diu i viva Catalunya. Aquesta era l'Espanya plurinacional que les esquerres demanaven. I quan el PSOE estava a la clandestinitat, havia acceptat el dret d'autodeterminació de totes les nacions d'Espanya, per tant de Catalunya. Això ho havia fet el PSOE. Què passa? Que durant la transició, que va ser molt immodèlica perquè no hi havia equilibri de forces. Per un costat estaven les dretes, que en el ventall europeu és l'ultradreta. Les dretes d'aquest país que controlaven l'Estat i els mitjans de comunicació. I les esquerres que havien alliberat
la lluita per la democràcia, acabaven de sortir a la presó, o estaven a la clandestinitat o acabaven de tornar de l'exili. No podia haver un desequilibri més accentuat. Naturalment que el poble obrer va ser un factor clau. Jo ho sé, jo soc fill de la Sagrera. I la Sagrera va donar peu a comissions obreres, va ser la font de la SUC, la Sagrera i aquests barris, bueno, això era un camp. Però us garantitzo que en els anys 50 i els anys 60 va ser quan la resistència, el que va lluitar contra el feixisme en aquest país va ser la classe obrera, no la burgesia. El Mas estava preparant oposicions com a l'Aznar. M'explico? Això és important que s'entengui. Va ser el poble català, les classes populars, el que van lluitar per Catalunya, no la burgesia d'aquest país. No és la casta que defensa els seus interessos de classe utilitzant la bandera. Això són dades. M'explico? Va ser el món del treball el que va lluitar per la seva alliberació i també per el reconeixement de la identitat catalana. Aleshores, aquella transició passa i el que es crea no és gens modèlic. Jo torno a l'exili, escric un llibre que dic, miri, potser no es podia fer d'una altra manera, però no els hi digui modèlic, perquè de modèlic no té res. Alguns companys de la resistència se'n van enfadar molt. Santiago Carrillo va deixar de parlar-me. El Felipe González va emprenyar molt. Ho entenc, però és que no es podia dir que era modèlic. Era una democràcia molt feble, de molt poca qualitat. I no va acceptar mai la plurinacionalitat. El primer que va fer el monarca i l'exèrcit va dir, escolti'm, això se n'oblidi, això no va. I fan la famosa clàusula de que la Unió d'Espanya garantizada per l'ejército. I ens han fotut. Aquella visió del feixisme escrit en la Constitució. M'explico? És aquest el punt. Bé, ja van posant coses, no tot era fosc, van haver canvis, es va establir el Servei Nacional de Salut, les esquerres van intentar fer alguna cosa, però es van seduir i captada pel sistema. I el PSOE, que els hi ha tingut molta estima, però avui són part del problema. No la gent votant, que sempre són gent del món del treball i gent d'esquerres, però els dirigents del Partit Socialista ja són part del sistema. I jo crec que no saben ni com escriure el socialisme. M'explico? Aleshores, aquí s'ha d'entendre que el socialisme és un projecte que està dirigit per gent que no hi creu en ell. M'explico? I això passa també a Catalunya. Aleshores, ja per deducció, escolteu quines són les forces que hi ha que puguin canviar aquí. Estem agotant la primera transició. Aquest règim ja ha agotat. L'estat espanyol no és un estat que representa les classes populars d'Espanya, però és que aquí tampoc ens representa a nosaltres. Jo no em sento representat per aquesta casta. I l'últim que vull és que aquesta casta continuï. Penseu per un moment, tanqueu els ulls, i penseu que Espanya pot estar governada pel PP i Ciutadans, i aquí per Convergència, que es diuen Democràcia i Llibertat, i en Esquerra Republicana que va apoyant com ha apoyat el pressupost d'austeritat. M'explico? Això és un escenari molt probable, però molt probable. Escolteu, la gent s'ha de mobilitzar. En aquest moment s'ha de mobilitzar. Ha hagut moltíssima gent que ha patit molt perquè arribem en aquest moment. Jo tinc memòria, però moltíssima gent, fusellada, torturada, exilada, perquè podem arribar a aquest moment. No podem estar a casa. És un moment històric. No vull semblar pompós, però és així. És un moment històric. En aquest moment s'ha lluitat per la lliberació nacional i per la liberació social. Ja l'única força política que jo veig en l'horitzó és en Comú Podem, perquè és l'esquerra. L'esquerra que sempre en aquest aspecte és l'hereua de tota una tradició. D'aquesta esquerra que en un moment havia sigut també l'esquerra espanyola, l'esquerra catalana sempre havia acceptat la plurinacional, però és que l'espanyola també ho havia acceptat. Aleshores, jo em trobo una gran alegria. Vaig a Galícia, estic donant una conferència molt ple. I a la primera fila és una gent que hi són aquests. Diuen que són els 9 alcaldes de Galícia que han vingut a escoltar-te. Avui totes les ciutats de Galícia, excepte una, estan per gent progressista, que a més són independistes. Escolteu, gent estupenda. M'inviten a dinar a mi i la meva dona i acabem de dinar a les 10 del nit. Escolteu, una gent extraordinària. Aquesta és la nova Espanya. Galícia, però si aneu, inclús a Madrid,
Hi ha un altre Madrid, no és a la capital del reino, no és a l'establishment polític mediàtic que ens ha fotut sempre, és les classes populars de Madrid. Però aneu a València, aneu a les Illes. Hi ha una revolució avui que s'ha traduït a l'àrea municipal i que s'ha vist a Barcelona, s'ha vist a Madrid, s'està veient per totes parts. Escolteu, companys de la CUP, aquesta lluita és molt més àmplia. No apoyeu mai a la dreta, per definició. Esteu traint el poble català. No feu mai això. Som sobiranistes i això és molt important, perquè la gran importància del tema és el sobiranisme, que és el poble català el que té el dret a decidir, punt. I escolteu, això ja ho tenim. El 80%, segons les enquestes, de catalans, de gent que viuen aquí, viu i treballen aquí, volen que hi hagi un referèndum. Això ho tenim, és d'una enorme importància. Això ja no ho considero important. És la independència. Però no se'n donen compte vostès que centrant-se tant en la independència s'estan carregant el sobiranisme. Per què? Perquè, escolteu, la majoria del poble català no va votar independència. Tingueu en compte que així no es pot fer una independència. No es pot fer una independència en què la meitat del poble català no us apoya, i és més, la majoria d'aquesta meitat és classe treballadora. No es pot fer una Catalunya sense la classe treballadora. M'explico? La gran diferència entre Galícia i Catalunya és que a Galícia la classe treballadora parla gallec perquè es venen de les zones rurals. A Catalunya passava així al principi del segle XX, però no ara. La classe treballadora, la majoria encara parla castellà, i em sembla molt bé. M'explico? Però clar, no som pro-independència. Aleshores, no feu el tema d'independència clau perquè l'estat espanyol us dirà però la majoria de catalanes no quieren independència. Ja t'han fotut. En canvi, si tu dius, no, és que la majoria de catalanes quiere la sobirania, aleshores queden fotuts. Perquè han guanyat la lluita de sobirania. Partint d'independència, jo no sóc anti-independència, tampoc pro, depèn de quines condicions i quin moment. Sobiranista fins la mèdula. M'explico? Si tenim la sobirania, podeu arribar a la independència, companys del SUC. Sense tindre sobirania, oblida-te'n. M'explico? Aleshores, has de lluitar per sobirania. Una vegada tinguis sobirania, podràs aleshores convèncer a la classe treballadora. No els convenceràs si la direcció d'aquell moment està dirigida per Mas. Home, no fotem. No fotem. Jo sóc el primer que voto en contra de la independència. Jo no vull una independència dirigida per Mas. Que és obvi. Aleshores, d'aquest punt de vista, és essencial que s'entengui que el tema clau és la sobirania. Si tenim això, escolteu, es pot considerar més, però el dret a decidir és clau. I el poble català està al nostre costat. Per això, aquesta força política, Catalunya en Comú, representa aquesta síntesi entre la reivindicació social, són les classes populars que diuen prou aquesta casta. Hi ha una casta, per cert, també mediàtica, O sigui, hi ha una casta política i una casta mediàtica. Segur que a mi mai em veieu a la televisió. I per la ràdio, quasi mai. Aquí hi ha una dictadura mediàtica brutal. Brutal! Des d'aquest punt de vista, és important que hi hagi una rebel·lió popular a favor de la democràcia. I això és el que és molt, molt important. Mireu, una anècdota que a mi m'ha afectat molt. El 15M, gent molt, molt jove, molt maca, molt trempada, em van invitar. Jo mai havia donat una classe a la plaça Catalunya. És tot impressionant, donar una xerrada a la plaça Catalunya. I em ven a veure, m'estimava molt, jo també l'estimava molt, i són a veure que no siguin que estava tan indignat. I els diu, home, és que heu tardat massa, cony, teniu que haver sortit molt antes. Però, en fi, heu sortit al final. I, aleshores, una de les coses que jo vaig escriure, que està molt frustrat en aquest missatge constant que es dona que no hi ha alternatives, us recordeu? Això ho deia Mas, ho deia Rajoy, ho deia tot Déu en Europa, no hi ha alternatives, ens tenim que apretar el cinturón. I jo vaig escriure un llibre, junt amb Juan Torres i el seu estudiant Alberto Garzón, que aquí sí hi ha alternatives. No era gens acadèmic, era un llibre molt clar. Se li deia, senyor Zapatero, per què vostè retalla les pensions per aconseguir 1.500 milions d'euros, que són molts diners,
quan vostè això ho hagués pogut aconseguir anul·lant la rebaixada d'impostos de patrimoni, a lo qual aconsegueix el doble de diners. I senyor Rajoy, per què vostè retalla 6.000 milions d'euros per la sanitat catalana, que és un atac frontal a la sanitat pública, quan hagués pogut aconseguir revertint la baixada d'impostos que va fer de societats a les empreses que facturen més de 150 milions d'euros a l'any, que és menys d'un 0,12% de les empreses d'aquest país? M'explico? O vostè, per què està retallant quan vostè pot aconseguir molt més diners a base de corregir el fraude fiscal, que se centra en el 75% del fraude fiscal en aquest país, incloent Catalunya, són la banca, incloent la Caixa, les grans empreses, que facturen més de 150 milions d'euros a l'any, i les grans famílies, aquestes 400 famílies. Això és el fraude fiscal d'aquest país. Escolti'm, senyor Mas, si vostè corregeix això, vostè pot aconseguir evitar totes aquestes retallades, i vostè ho sap, vostè ho sap. Des d'aquest punt de vista, és aquí que des d'aquest punt de vista la imatge que s'ha de donar és que clar que hi ha alternatives. I escric aquell llibre. Avui vaig tenir moltes dificultats perquè el publiquessin, però al final es va publicar. Va tenir un gran èxit. I la meva gran sorpresa i alegria, això sé que se'n mal interpretar com una nota de vanitat. No ho és. Perquè quan el 15M reuneix la primera vegada a la plaça del Sol, mireu, jo ara he publicat un llibre i faig aquesta fotografia. La gent jove del 15M porta el meu llibre, dient-li a l'estructura de poder sí que hi ha alternatives. Escolteu, estan dient que volen una revolució democràtica, que el que els estan dient és una mentira. Ustedes no nos representan. Això se'ls ha de dir a la gent d'aquí. Vostès no ens representin. Per favor, se'n vagin el més aviat possible. M'explico? Això és essencial. Però per això necessita una mobilització. A mi m'encantaria que la gent de la CUP s'ho repensés i que s'ajuntés a aquest projecte de canviar sense la dreta. A la dreta mai baixis al llit, acabaràs prenyat i per l'altra persona. M'explico? És essencial això. No posem ara que la independència, creiem que això ens resoldrà a l'atur d'aquest país. Per favor, si això ho controla la dreta, acabarem igual pitjor. M'explico? Des d'aquest punt de vista és molt important. Jo us parlo, veieu el programa, el que han dit els companys i companyes és molt cert. És un programa que és un programa de sentit comú. Però escolteu, és que el sentit comú avui a Catalunya és revolucionari. Des d'aquest punt de vista és essencial que la gent surti al carrer, perquè el problema més gran que tenim és la sensació de fatalisme. Jo parlo així i sé que la gent està d'acord amb mi. La gent ja sap que això està podrit. La gent ja sap que això no funciona. Però el gran problema que tenim és que no creuen que en poden canviar. I aquí estan equivocats. Per això els han robat la història. El fet que no vulguin recuperar la memòria històrica té un objectiu, perquè no volen que la gent jove saben que els seus pares i avis van lluitar i van guanyar. M'explico? És per això que Ciudadanos, que és la dreta, inclús més exagerada que tenim aquí, i que de nou, ven aquí ara, recordeu el golpe dels feixistes del 36? Venemos a defender la unitat d'Espanya. Escolta, qui coneix està dividint Espanya aquí? Companys té una visió d'Espanya molt diferent de vostè, però no és independista. Ara, aquí queremos salvar la ciutat. Escolti'm, aquí no hi ha perill del que vostè està dient. M'explico? Des d'aquest punt de vista, Ciutadans és la dreta dura. I, escolti'm, que els coneixem, aquesta gent, que els coneixem. Des d'aquest punt de vista, aquesta defensa de la unitat, miri vostès estan aplicant les reformes laborals que va aplicar Rajoy en març, l'han aplaudit. Aquesta reforma laboral és la primera causa que els salaris han baixat un 17%, de crear el problema de la precarietat tan gros que tenim en aquest país. Del futur que estem, vostès han aplaudit les retallades. Vostès, senyors ciutadans, no parlin ara de la unitat d'Espanya, no utilitzin la bandera borbònica per defensar els seus interessos de classe. M'explico? És això que s'ha de dir. Des d'aquest punt de vista, en aquest moment estem en un moment històric. La gent té que sortir al carrer, que s'informi. I no és gent fàcil, perquè els mitjans estan molt controlats, però molt controlats. Mireu, TV3 és una de les institucions que està promovent el neoliberalisme d'una manera més marcada. Home, ja no us vull citar el famós cas del Sale Martín, que aquest ja
apareix en la seva xaqueta cada 2 per 3 en defensa del neoliberalisme i pagat per tothom. Suposo que coneixeu qui és el senyor Sara Martí. Escolteu, aquest senyor apareix cada setmana i la Mònica Terribas li pregunta les opinions científiques sobre el que passa i sempre, cada dia, el mateix, que l'Estat té massa poder, que no cal dir-ho perquè ha de tenir cuidado, però que els sindicats potser tenen massa poder, que el món del treball té que fer sacrificis. És la mateixa doctrina que estan venint per tots puestos. Aleshores, jo crec que sense ser cap tema dramàtic, en aquest moment estem jugant molt. Aquí a Catalunya són les classes populars. Jo que he viscut a la Sagrera, des de molts anys, us puc garantitzar que la Catalunya real és la Catalunya d'aquests barris. I que mai se senti en aquesta situació que hi ha Catalunyes de 2 classes. La d'ells i la popular, a la qual veuen com una cosa menor. No, escolti'm, és al revés, sap? Vostè, senyor Mas, no va fotre res per Catalunya. Estava estudiant les oposicions, i ho sé. I senyor Pujol, vostè el conec, anem a anar a la facultat de medicina junts i sabia qui era vostè, senyor Pujol. Vostè creia que jo era el metge per voluntat del Somorrostro, dels xarnegos, i en gran honra jo era el metge dels xarnegos, que el Pujol deia que eren intel·lectualment inferiors. Això està escrit. Aquest és el dirigent català de tants anys. M'explico? Aleshores, miri, ningú pot donar lliçons de catalanitat a la gent de la Sagrera, de Martí o de la classe treballadora de Catalunya, perquè són els que han construït aquest país. Vostès l'han explotat, han robat, han fet de tot. I això, en aquest és el moment que s'ha de mostrar que aquest país es mereix, per l'enorme sacrifici de generacions anteriors a la que vostès estan ara, que en aquest moment aquest país es mereix una altra Catalunya, dintre d'un marc en què es pot escollir o no ser part d'Espanya, depenent del que passi a Espanya. I res més. Gràcies. Moltes gràcies, Vicenç. Ara el que farem és donar pas al públic. Podeu fer les preguntes que vulgueu i des d'aquí la taula les respondran els convidats. Qui s'anima? No cal que marxin, Un momentet, que ara porten un micro. Algú més s'animarà? Hola, bona tarda. Sí, el meu nom és Albert Dalmau i faré 2 preguntes, concretament a la Sònia i al company Navarro i tal. La pregunta és la següent. Hi ha un problema que jo crec que és molt important o molt vital en aquest país, ja no diguem un nom ni un altre. I aleshores el problema i una altra cosa. Quan s'arribi al poder, hi ha les Corts i tal, suposo, o s'ha d'arreglar, diguem, l'estructura de l'Estat ja. No podem anar allà i dir, bueno, escolta, ara agafem l'Estat, l'estructura, el govern i tot, l'economia, l'aturem una setmana, un mes i després tornem a engegar. Vull dir, s'ha de... És això, no pregunto, jo crec que és així. L'Estat i el sistema, l'estructura, ha de funcionar. I aquí hi ha, en aquest país, que hi ha 2 problemes, per mi, brutals. Un és el del deute públic. Diguem, el sistema, l'estructura, el dia a dia, el moment, les pagues dels funcionaris, les pagues de la Seguretat Social, agafar el metro cada dia, tot això ho estem pagant, ho estan pagant, nosaltres encara no ho paguem directament, o pagarem. Nosaltres ho pagarem a base de deute públic, que segons qui guanyi o segons qui li deixa Europa, el senyor d'allà d'Europa, que es diu, talla l'aixeta i s'ha tallat. Vull dir, llavors és un moment, parlo, quan arribeu al poder, què fareu? Què s'ha de fer? Jo no tinc idea. I després, un problema que jo crec que hi ha tremendo, però ja no el problema en si, el problema és dels mitjans de comunicació, els problemes de la gent, i si m'apures gaire, no soc anarquista, ni molt menys, no he sigut mai, i si m'apures gaire el problema dels polítics. Que, per exemple, hi ha aquest cas a Bergoa, que no sé ben bé el que és, no sé ben bé el que és, hòstia, un cas que diuen que hi ha
segons les comunicacions, tant una notícia que sents per aquí, per la ràdio, per tal i qual, que hi ha un forat entre 20.000 i 28.000 milions d'euros, que jo personalment tindria feina per saber-ho escriure. I si m'ho dius en pessetes ja plego, tu. Una cosa que a ningú dels que estem aquí, crec jo, ens podem donar la idea del que és això. No sabem el que són, jo no sé el que és. El Navarro, el company Navarro, suposo sabrà el que és, se podrà fer una idea més clara que la meva. I d'això no en parla ningú. No parla ni la premsa, no parla ni la gent que estem aquí perquè no sabem el que és, no parla, i si m'apures gaire, no parla ni els polítics. Veus aquí on... Mira, veus una, per exemple, perdona que m'estic estenent una mica, però veus, ostres, veus allà, que surt allà 4 senyors que parlen, que si es preocupen, que si el president està a vacances, que si aquí, que si allà. Bueno, sortirà aquest problema de 20.000 o 28 milions d'euros. Senyors, companys, no surt. També espero que algú m'expliqui el perquè d'aquest misteri. Bé, podria estar jo aquí parlant hores i hores i hores, la pregunta són dues. Una, el perquè d'aquest misteri que no es parla d'això, i l'altra, quan s'arribi allà, si s'aturarà el país un mes o què es farà amb el deute públic. Pregunta i respondre o preguntes acumulades? Aquell no és allà darrere, Sergi. Potser val més fer una pregunta que un cop, si no... Només ja toca que parlar ara. Vale. Hola, buenas tardes. Bueno, estoy muy de acuerdo con todo lo que habéis comentado y mi pregunta la hago en castellano. No soy de otra comunidad, vivo aquí, trabajo aquí. Bien, quería saber si la persona que esté en vuestras listas para educación, si realmente en el Congreso va a poner sobre la mesa un tema que yo considero bastante importante para la gente joven que estudiamos un doctorado, y es la precarización de los contratos en las universidades catalanas. En concreto me refiero a la figura del profesor asociado. Yo entiendo que hay muchísimos problemas en el sector de la educación, pero nadie ha hablado sobre qué está pasando en las universidades. Se habla de la educación primaria, la secundaria, el bachillerato, y no sé si la gente sabe que un profesor asociado en la universidad, pongamos la UB o la UAB, está cobrando menos de 200 euros por dar una asignatura. Yo estuve a punto de estar en esa situación, no lo estoy ahora, pero estuve a punto, y quería saber quién de ustedes, o si en vuestra candidatura va a haber alguien que realmente saque este tema y digamos que dignifique la profesión o la educación universitaria. Y usted es catedrático, no sé qué pensará sobre esto, seguro que lo conoce bien. Gracias. Algú més té alguna pregunta? Hola, yo soy Julia López y volia preguntar una cosa que me sembla molt interessant. Quan es parla des d'aquí, des de Catalunya, de tot el que tu has dit és completament cert i està molt bé, se parla d'una manera, però quan escoltes al nivell de l'Estat el que se podria fer a favor de Catalunya o no se podria fer a favor de Catalunya, et quedes realment esgarrifada. O sigui, jo me quedo esgarrifada perquè penso que està molt bé, tothom haurien d'anar a demanar el referèndum ja i la sobirania perquè és el correcte, no? Però què passa? Que ha hagut molta gent que ha estat per la independència, fins a 2 milions de persones, perquè era un missatge molt clar de si no poden anar en el reste d'Espanya, anem per la nostra. L'altre missatge, el de la sobirania, que està molt, molt bé, jo no ho veig com se pot posar en marxa, sincerament, de veritat, a nivell de l'estat espanyol. Ni siquiera el partit que més està a favor, Podem, que estic jo molt d'acord, que està dient, vale, farem referèndum i tal, si pot ser dintre d'un any, i dintre d'un any no sé com estarà Catalunya ni com estarem, em sembla molt bé, però ni siquiera quan esté
con algun percentatge bo, o jo no, ojalà estigués molt bé a nivell de l'estat espanyol en les eleccions, no? Però quan esté a les eleccions a nivell d'Espanya i tinga un bon resultat, segur que les forces aquestes anticatalanes que han sigut cultivades de molts i molts anys per a que no deixar-nos així altra vegada constrenyits i poder anar endavant, van a ser més forts que el progressivisme i les classes populars que estan a favor d'una mica del canvi. Malauradament, penso que serà així. Com ho veus? Perquè, clar, una cosa és des de Catalunya, si les eleccions fora a Catalunya ho veria més clar, i hi hauran, perquè tindran que veure, ja veurem quan, però les eleccions a Espanya ja vam veure en aquell debat que ni siquiera la van nombrar con algun partit, con algun que parlés de Catalunya realment, i a nivell d'Espanya, com Podem o un grup de partits més progressistes va tenir força per d'una vegada ja que es plantegin la pregunta, que poden tenir sobirania, que es respectin, que són diferents, que podem fer les coses per la nostra manera i tal. Aquestes són les dubtes que tinc i és el que te pregunto com ho veus tu, això. Hola, buenas tardes. Me disculpo también por hablar en castellano, porque cuanto más gente hay, menos confianza tengo en ese sentido. Y yo vengo de Madrid, de ese otro Madrid que no es solo la capital, la capital, la corte. Y contestando casi en parte, vinculándome con lo que me decía la compañera, yo quería, más que preguntar, agradecer, porque creo que incluso en Madrid hemos empezado a ver desde el 24 de mayo lo que supone pensar en soberanía, desde el momento en que ya se plantea en Madrid auditar la deuda del Ayuntamiento de Madrid, desde el momento en que se pone una concejalía de participación ciudadana, creo que nos hemos dejado contagiar, y me alegro de ello, por una idea de soberanía que a nivel municipal, y por eso también quería agradecer, la verdad, que la existencia de En Comú Podem, porque creo, y que les haya vinculado con Podemos, con ECU, etcétera, porque a nivel del resto del Estado español nos viene muy bien, nos alegra. Y yo, por ejemplo, y por eso quiero agradecerlo, cuando yo vine aquí a ver el 9N hace poco, éramos 4 gatos madrileños los que nos interesábamos y queríamos saber cómo iba, y no pensábamos que era estar con el Estado español, estar con la unidad de España, con esa bandera borbónica o bubónica que diría el compañero Beiras, o estar con más, y ahora vemos... La semana pasada, esta semana tuvimos este meeting en conjunto desde Santiago de Compostela, Canarias, Madrid, Barcelona, y ya he visto que la de gente en Madrid que ahora mismo ya no piensa que es Borbones o más. Ahora ya cada vez más gente piensa que puede ser soberanía, no solo para Cataluña, sino para todos los pueblos del Estado español y de Europa, y por eso creo que muchas gracias por contagiarnos, reclutarnos o como queramos llamarlo. Primer, donar-vos les gràcies per haver vingut aquí i la xerrada que ens heu donat. Jo tenia un dubte referent a l'àrea d'economia. El concepte que has proposat de fer de democràcia directa, escollir les propostes econòmiques que es anaven a dur a terme des del govern, jo és que trobo que sí que jo ho comparteixo, però crec que hi ha un problema amb la democràcia directa, que és que depenent de quins conceptes vulguis tu preguntar a la societat, no tothom pot arribar-hi a dilucidar per si sol quin és el concepte que millor li pot servir. I clar, llavors si aquí entren les dinàmiques de partit, ja no és democràcia directa, sinó és més el que et diguin que has de votar. A més, crec jo que amb l'economia, i més en un món tan globalitzat, la immediatesa de les decisions és important, i en democràcia directa el fet d'assembleari o el fet de portar a terme votacions constants pot afablir aquest component de rapidesa en les decisions. Volia saber jo com fèieu aquest salt de passar d'una democràcia directa a, no sé, enteneu? I tornar a dir-vos que moltes gràcies per assistir, ha estat molt bé i espero que segueixin fent, i jo encantat de vindre. Gràcies.
Algú més vol fer alguna pregunta? A veure, algú? Sí, un moment. Responem i si hi ha alguna pregunta i tenim temps, seguim. Començo? Sí. Vale, si plantejava sobre el tema educatiu, es proposa allà... No va? Però ara sí. Vale. El que es planteja a nivell educatiu és elaborar una llei d'una vegada per totes feta des del professorat i des de les famílies i des dels alumnes. Vale? Llavors, a llarg termini, però igualment el problema que tu planteges és més un problema laboral que no pas un problema d'educació, de com es concep aquest mestre, sinó del tipus de contractes que es permeten fer arrel de les reformes laborals. Llavors sí que una de les propostes del programa és derogar les reformes laborals. Per tant, eliminar la precarització és una de les prioritats en el món educatiu i en tots els altres àmbits. Després, del tema del deute, tant del que plantejaves tu com del que plantejava el company Albert. O sigui, no es tracta d'aturar res de cop i de fet si veiem ni a Madrid s'ha aturat de cop res i de fet el Carlos Sánchez Mato s'ha posat allà terco amb l'auditoria ciutadana i el món no s'ha parat. I ja han començat els primers passos però el món no ha parat, ni Madrid ha parat. O sigui, i aquí no ha parat res a Barcelona perquè hagi sortit l'Ada Colau. De fet, jo tinc un amic que és inspector de terrasses i la gent et diu ara l'Ada Colau fa no sé què. No tenen instruccions noves de com inspeccionar terrasses o com no fer-ho. Per tant, tot és gradual, no es pararà de cop i amb el tema del deute tampoc. No estem plantejant demà passat comencem l'auditoria i obrim un formulari per votar sobre conceptes d'economia superdifícils, perquè l'economia ara mateix, més que per gestionar les coses, els recursos comuns, es fa servir per manipular-nos. I això és amb el que hem de trencar. Jo no soc economista, soc filòloga. I per això em va treure l'auditoria ciutadana, perquè ens prenen el pèl i vaig decidir que ja n'hi havia prou. Llavors ara sí que faig, o sigui, jo entenc tot el programa d'economia que hem plantejat, el puc entendre, el puc argumentar, però no soc filòleg, o sigui, no soc economista. I això és el que hem d'anar. Llavors, la proposta d'auditoria ciutadana, jo crec que aviat començarem a tenir exemples a Madrid o a Badalona mateix, també hi ha un projecte d'auditoria que està arrencant, i en altres ciutats de Cadis, hi havia el Tossant aquest cap de setmana també, vull dir que anirem veient models i anirem veient què és aquesta proposta d'auditoria ciutadana, que és d'arrencar un procés de formació d'empoderament col·lectiu en què tinguis dos moments de decisió. Un primer, quan portem un temps en què decidim què és il·legítim i què no, amb un deute, s'ha contret en benefici de la ciutadania, no és il·legítim. S'ha contret en benefici d'unes elits i ens ha retallat drets socials, és il·legítim. Definim això, després fem un procés en què hi hagi uns experts, economistes, juristes, però també tècnics socials, que elaborin informes, es baixen al territori, no els envia el govern, sinó la societat organitzada, fa debats, fa el treball que hagi de fer durant un temps i al final fem un referèndum vinculant sobre aquest deute. Però mentrestant el govern haurà de plantejar sistemes per arribar a aquests impagaments. El deute no és una cosa que es vagi pagant cada mes, com les hipoteques. Hi ha uns venciments i els problemes et venen quan tens els venciments. Però un venciment no és un problema si tu vols renegociar i que et pugin els interessos. Vull dir que aquí s'haurà d'anar treballant gradualment veient com arribem a aquest final i que no es tracta de fer... O sigui, hem d'anar veient... Ara m'he perdut, no passa res, perquè m'he recordat que la democràcia directa és perillosa, dius, no? Planteges, però és que no podem pensar que som com menors d'edats com a societat i que mai arribarem a poder decidir sobre res. Si no tenim prou eines per decidir sobre un tema, primer ens formem com a societat i després anem. I si no, què fem nosaltres aquí? Qui ens havia de dir que acabaríem amb una llista, o de suplente, nuestro mejor suplente, però qui ens havia de dir que acabaríem amb una llista? Doncs perquè s'ha acabat que han de ser superexperts els polítics o tots hem de ser experts i tots ens hem de preocupar de la política, que deia abans ella. No sé si t'he contestat o no. No he entès potser llavors la pregunta. Jo afegiria amb el tema de la participació i la democràcia directa, tot és qüestió de formar-se. Jo vinc del ram de la pedagogia i jo confio plenament que tot és explicable i tot es pot formar i per tant si algú ha de participar i ha de decidir, fins i tot els menors, els infants, us sorprendria de les decisions que prenen. O sigui, he estat en moviments d'infants, amb consells infantils a nivell mundial, amb nens, amb els meninos de rua que estaven defensant els seus drets laborals i coneixien els seus drets, amb nens d'aquí de Tona que es quedaven com sorpresos de que hi hagués un nen que estigués defensant els drets i tu li explicaves, no, és que allà hi ha una situació que no els tenen
I vosaltres heu de saber valorar el que teniu, ho heu de defensar, ho heu de conèixer, perquè no ens ho han regalat, sinó que ho tenim perquè és un dret i ho hem de defensar i ho hem de mantenir. I si tu fas formació des de molt petit, la gent va prenent consciència i cada cop arribem més formats. Per tant, que no ens ha de fer por tant la democràcia directa, perquè és un procés necessari, perquè ens vinculem a aquesta política que és de tots i que formem part d'aquesta democràcia que us he dit abans, que és el nostre govern i és nostre. I per això també jo penso que els nostres candidats també passen. O sigui, passarem un temps, tenim un codi ètic, no ens hi hem d'estar perpetuant. Aquí hauria de passar tothom per la política. O sigui que tothom ha d'estar preparat per fer aquest pas, perquè estarem un temps, ens hi posem una estona, decidim que deixem el nostre temps al servei del nostre poble, però després ens retirem. No serem professionals de política, no creiem en això, tots hem de ser professionals d'aquesta política. Suplent, però amb il·lusió. Tanto, I una mica acollonit per tan bona campanya, no sigui que... Ostres, bueno. Jo crec, ara en sèrio, jo crec que a vegades els aconteixements van tan de pressa que no ens hi donem compte dels canvis. Pensem que el 15M va ser el 2011. Ara, l'any que ve farà només 5 anys. Només 5 anys. I en aquests 5 anys tenim el president de la COE enxironat. Hem canviat de rei. Convergència i Unió, uns estan a la UCI i els altres estan ja difunts. El PSC ha tingut 33.000 escissions. Persones que posaven la cara i el seu cos en risc per aturar desnonaments són avui l'alcaldessa de Barcelona. Som 4 anys, menys de 4 anys. La segona candidata d'En Comú Podem, segur que la coneixeu, la Marta Sibina, va ser la denúncia al sistema corrupte de sanitat. La van denunciar per això i va guanyar el judici també. I ara és la segona candidata i amb tota seguretat diputada a Madrid. El 24 de maig, a les eleccions municipals, va haver-hi tots els canvis, molts canvis a molts ajuntaments, els més importants d'Espanya. En definitiva, alguns que tenim una edat, tenim la sort d'estar vivint la segona transició, una segona transició. Això vol dir que els aconteixements van molt de pressa i veurem com s'acaben de deslligar totes les coses que en aquest moment estan bloquejades. És el que comentava la companya, la Júlia, com fer referèndum, com es fa el referèndum, si no tenim les forces suficients. És que ens estem medint, en aquests moments ens estem medint. I quan pensàvem que no guanyàvem, els ajuntaments van guanyar. I ara que ens medim el 20 de desembre, falta veure com ens medim. La diferència entre fa res és que fa molt poc, mesos, 1-2 anys, en què les campanyes contra Catalunya arreu de l'Estat guanyaven vots, ara surt un que diu que està per un referèndum a Catalunya, que ho posa com a condició per negociar govern i que té alguna possibilitat de govern i no treu vots. Al contrari, guanya vots. És el que deia el company de Madrid, el contagiar-nos. A vegades, i ho deia també en Vicenç, a vegades confonem a l'Estat, la nació i les persones que conformen l'Estat i la nació. I nosaltres ens dirigim fraternalment a les persones de l'Estat. A les persones de l'Estat. Per això teixim aliances amb Compromís, Podem, amb les Marees, amb Madrid, amb Cadis, amb València, etc. El Quim ha dit el que anava jo a dir molt millor que ho hagués dit. Dic que el Quim ha dit molt millor que jo ho hagués dit el que anava a dir. És que tenim que saber que està passant una revolució a Catalunya, però també a Espanya. Això és important que s'entengui. El que acaba de dir és totalment clar. Qui hagués pensat que una noia que la casta que dominava Catalunya ni sabia el seu nom i que quan van saber va ser per poder-la insultar?
que avui seria l'alcaldessa. Penseu un moment que quan el president de la Caixa se li diu que aquest senyor li cap un patatús. Però qui és aquesta noia? Sapigueu que hi ha uns canvis molt substancials aquí a Catalunya, però també a nivell de l'Estat. El que dèieu en quant a que la catalanofòbia ens dificulta. Jo dono el mateix discurs aquí que a Sevilla o a Cádiz. I, per exemple, parlant amb Pablo I, m'ho deia, que ell està dient en contra el que se li ha acusat, però ara hi ha ràdios que ho han recordat i ja no es pot dir que no està fent. Els independentistes deien, bueno, no te'n pots fiar al Pablo Iglesias, diu una cosa aquí i allà diu una altra cosa. El Pablo Iglesias diu tant sobre el dret a decidir català aquí com a Cádiz. I ho diu i que sigui vinculant. I la gent aplaudeix. Jo ho he vist. M'explico? Depèn com es presenta. Però en quant al dret a decidir i que Espanya té la gran riquesa de ser una suma de diferents pobles i nacions i que tenen que tindre el dret a decidir. El dret a decidir vol dir dret a escollir, el qual una alternativa és independència, però hi ha altres coses, m'explico. Aleshores, això, si un ho presenta com un fet democràtic, la gent hi simpatitza. I escolteu, l'alcaldessa de Madrid ha dit que està a favor del dret a decidir de Catalunya. Home, escolteu, és que és significatiu. I en aquest aspecte, si es dona una visió que això és part d'una revolució de redefinir el que sempre les esquerres històricament han demanat, una Espanya diferent, plurinacional, la Companys era el director d'una revista que es deia La Nova Espanya, que era plurinacional. És que es presenti el Companys com un independentista, és que no era secessionista, ara, el que sí que volia era sobirania pel poble català, que això és fonamental, però que el poble català pot escollir. I el que s'intenta és que hi hagi una Espanya que tothom estigui units voluntàriament i no per força. M'explico? I en això està calant. Us garantizo que la gent molt amable m'invita per tot l'Estat i això ho noto, perquè jo ja deia això des que jo era nano. M'explico? Aleshores, d'aquest punt de vista, jo noto un canvi molt substancial i aquí em porta molta raó en quant a això. En quant al referèndum, mireu, la democràcia directa s'expressa de moltes maneres, però el referèndum és molt essencial. Jo, durant el meu exili, he viscut a bastants anys, a bastants puestos, Suècia, Gran Bretanya i Estats Units. Jo soc molt crític de la democràcia dels Estats Units, que té molts fallos, però una cosa que és molt bona, els referèndums, que són vinculants. I he vist que funciona molt bé aquest referèndum. Me'n recordo sempre a San Francisco, va haver un referèndum, perquè si tu tens tantes firmes, fas aquest referèndum que és vinculant. Jo, ara, en família, us diré una cosa. Jo odio els arquitectes de Barcelona, que són fills de la burgesia, i es construeixen monuments en si mateixos i no tenen puta idea de com viure aquells monuments. Jo estic a San Francisco i hi ha un referèndum, que ningú se m'ofengui, no, perdoneu. M'estic referint als grans primadones arquitectes. Aleshores, ara passa un referèndum que dic, ostres, que tot arquitecte té que viure per un parell d'anys en l'edifici que construeix. Vas dir, estupendo, tu, que quin dia arribarem a Barcelona que a més guanya de tot. M'explico? Aleshores, això és democràcia. O sigui, un grup de ciutadans suma d'això i es vota el que sí, i és vinculant. Perquè el que a l'origen de la casta és la democràcia representativa, que no vull que se m'equivoqui, jo sóc un gran de la representativa, però s'ha de redefinir aquella democràcia perquè si no pot portar la casta. M'explico? Hi ha tota una sèrie de coses de com democratitzar els partits, trencant la lligam amb els interessos econòmics i financers, etc. Però també té que veure una democràcia directa, que vol dir, entre altres coses, el referèndum. Escolteu, ja tenim suficient tecnologia perquè moltes coses tindria que decidir d'aquesta manera. El tema clau, aleshores, és que controla els mitjans. Perquè, escolteu, un tema que no hem parlat. No existeix democràcia sense diversitat ideològica dels mitjans. I a Espanya, a Catalunya, no tenim democràcia. Això espero que ho entengueu. No hi ha democràcia quan no hi ha una diversitat de mitjans d'opinió. Aquí no tenim cap instrument d'esquerres en aquest país. Cap. M'explico?
I aleshores, clar, hi ha aquí un domini mediàtic absolut. És que jo que he viscut a Suècia, Gran Bretanya, Estats Units, no he viscut tant en un país tan controlat mediàticament. I Catalunya encara més que el resta. És d'aquest punt de vista que s'ha de pressionar. Aleshores, jo us aconsello que jo sempre m'acordaré que em van entrevistar unes poques vegades que em van entrevistar perquè els companys sindicats em van invitar a donar el pregó del 1 de maig i el vaig fer, i després Catalunya Ràdio amb Manuel Fuentes em va entrevistar. Alguns de vosaltres no recordeu que aquest tio em va insultar i tal. Ja vostè és un mal educat. Ja està. Escolteu, van rebre alguna cosa així com 2.000 trucades de gent emprenyada. M'explico? I van tindre que demanar disculpes, no a mi, però al públic, m'explico? O sigui que jo agrairé, suposo que molts del 15M que es van emprenyar i tal, jo us aconsello que quan sentiu aquestes tertúlies, que a mi em fot mal, però quan a vegades ho sento, jo us aconsello que agafeu el telèfon, els truqueu, sempre amable, sempre, però escolti'm, vostè, Mònica, vostè està pagada amb diners públics, Vostè es deu al poble, no aquesta doctrina neoliberal que vostè ens està venint a través del seu amic Sant Martí. Això ho tenen que... O sigui, agafin el telèfon i truquin a la ràdio. I els digui, vostès no estan fent perquè se'ls hi paga. M'explico? Això jo crec que la mobilització de la gent constant, agafant el telèfon, inclús xiulant, jo animo els meus estudiants que quan venen els representants dels grans diaris els xiulin a la universitat. M'explico? És que estem a aquest nivell. Jo també estic a favor de la desobediència civil. Quan es diu la llei, escolti, no fotem. Aquest país no hagués adelantat si els sindicats haguessin respectat la llei. M'explico? En el món, escolti, els negres encara estarien sentant-se a darrere del bus si aquella senyora no s'hagués oposat a sentar-se a darrere i sentar-se davant. M'explico? O sigui que la democràcia progressa a través de la desobediència civil. La desobediència civil és tan democràtica com qualsevol altra cosa. Però aquesta gent no entén perquè ve a la dictadura i per ell la llei és autoritat i que facin el que jo vulgui. M'explico? Això és un element molt important. L'altre comentari, miri, hi ha tantes coses que són escandaloses i que no se sap. Una d'elles, em permeti, ara quedaré mal perquè sembrarà que estic venguent, però dues coses. Una, un llibre meu, queda lleig, però els hi aconsello perquè tinc molts d'aquests casos. Es diu Atac a la democràcia i el benestar. No l'he portat jo, l'ha portat vostè. I després una altra cosa, es llegeixin cada matí el meu blog, que es diu www.vnavarro.org, perquè intento informar el poble català, perquè no tinc accés als mitjans, i crec que la gent ja el va llegir, sobre coses com, per exemple, l'escàndol més gran que hi ha avui a Catalunya i a Espanya és que els fons de pensions estan rescatant a la banca. Llegeixin el meu article. Escolti, document, la meva força són les dades. Si estan en desacord, vinguin. Ningú qüestionarà perquè és l'únic. Les fons de pensions d'Espanya i de Catalunya estan rescatant la banca. I això ningú diu. M'explico? Aleshores, aquí l'aliança entre poder polític i poder econòmic i financer és absolut. I és aquí això es demana que la gent surti al carrer i que xiulin aquí a TV3, que a qui sigui, quan ha dit, escolti'm, que no som tontos. Perquè l'estructura de poder sempre assumeix que la gent és tonta. M'explico? Aleshores, Mònica, que estàs passant de pèl. M'explico? I jo crec que això és molt important i crec que no hi havia res més. Hola, gràcies per lo que dieu. Jo penso l'important és no tenir por del moviment espontani polític. Un s'ha d'interessar per política, un ha d'estar al cas de les coses, un ha de, també privadament, parlar amb els seus amics, fer coses, vull dir, la política no és una professió d'un parell d'il·luminats, no, és cosa teva. I jo trobo que si no t'agraden els partits, vés a una altra cosa, fes el que li dius, el que vulguis, però reuneix, fes
comparteix. Això és important i sobretot la gent jove, que el diàleg, que la contestació, que la protesta sigui una cosa, sempre és civilitzat quan vas al carrer. Què tenim a la mà? Que tenim ganivets? Que tenim què? Què tenim? Els nostres peus, les nostres mans i anem caminant. Això hem de fer. Hem de ser conscients que som nosaltres que fem el nostre futur. Gràcies. La gent jove de totes les edats, Exacte. Ja estem, no? Bé, doncs moltes gràcies a totes i a tots per haver vingut. Moltes gràcies als amics i amigues que ens acompanyen, la Sònia, la Marga, el Quim, el Vicenç, i gràcies als companys de l'equip de so. I n'he acabat. I recordeu que no hem de tenir por.